Benvolguts. Permeteu-me que us presenti un llibre de la Montse Cuffí, es titula Pensaments blaus, que ja va per la segona edició i m'agradaria parlar-vos-en una mica, molt breument. La Montse Cuffí, molt breument de la seva autora, i us en llegiré un poema. La Montse Cuffí ha tingut estudis de disseny gràfic i és poeta, escriptora, i també està iniciada en el món de l'art. Ha fet coses ben artístiques amb llana, i també són importants i molt bonics els cal·ligrames que ha fet en una exposició que parla de Maria Àngels Anglada. Mireu, per exemple, aquests, que jo trobo que són molt ben aconseguits i que també formen part del llibre i us agradaran molt, ja veureu. És una manera de fer poesia ben artística que ens recorden els poetes modernistes. Bé, la seva poesia és variada i la Montse, doncs, li agrada i podríem... A més, és molt bona rapsoda, sap recitar bé els seus poemes, i us n'oferiré un com a mostra d'aquest llibre que ha editat i que té un pròleg de la Núria Esponellà. La portada és molt bonica i és feta per una seva companya que es diu, permeteu-me, Sònia Esteve, que realment ha fet un bon treball. Jo, justament per fer aquesta mica de presentació, he obert la pàgina del llibre i m'ha sortit el poema Mirallets. És casualitat, però després he vist al darrere que aquest poema me l'havia dedicat a mi. Mirallets en dansa és una mena de dansa que em sembla que se'n diuen quadrilles, i en la qual els dansaires es posen una al davant de l'altra amb la mà estesa davant la cara, com si fos un mirall, i en el qual es fan veure es poden veure recíprocament. Doncs m'ha fet gràcia que posés aquest títol en aquest poema justament que me'l dedica, i jo us el dedico a vosaltres perquè conegueu una miqueta la seva obra. Mirallets. Mirallets, que no hi ha aigua més clara ni transparent. El reflex de la teva ànima, amiga, enartadora, faldilla de roba blanca, farbalanada, gira voltant per la pluralitat, simultanietat present. Mirallets abaurats per les deus de Sagitari, replens de nues fulles atribulades per bòrees, exonerades en dansar pel vaporós element, fadrinegen amb serenor la blanor del cercle. Mirallets, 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 sou fruïció d'una tendresa desbandada en robes ígnies, dolça cinera i afable cohesió, retornant-me teva, en mi, ànima meva. Mirall, ets admiració. Bé, doncs, recordeu que el teniu a les llibreries, especialment a la llibreria Auca, aquest poemari de Montse Cuffí, Pensaments blaus. Gràcies.